Tot mite és universal, però hi ha històries que donen identitat a un poble, com és el cas de Santa Eulàlia. Avui l'Esbar Ciutat Comtal reviu la llegenda de l'antiga patrona de Barcelona amb un retaule coreogràfic, prenent com a escenari la catedral que se li va dedicar. Hi ha dies que són un esglaó de la tradició d'una ciutat. Avui és un d'aquests dies. S'estrena el primer retaule coreogràfic dedicat a Santa Eulàlia. De veritat que ha de ser un plaer ballar-ho, de veritat. Deixeu-vos anar, fins i tot aquells que no hi creuen. És igual, si no ho voleu fer per vosaltres, que us ho recomano, feu pels altres. No deixem de fer escena nosaltres. Falten 3 hores per l'estrena. En Lluís Calduc és el director de l'Esbar Ciutat Comtal. Nosaltres vam començar aquest treball el 2007, és a partir de les meves actuacions, que havia ballat com a dansaire a les Moixigangues, i després de la col·laboració que jo estic treballant des de fa 20 anys amb el retaule de Santa Tecla. A partir d'aquí neix la idea de dir per què no a Barcelona fer una mena de retaule, una moixiganga a la nostra patrona, a la Santa Eulàlia. Un projecte amb el compositor Francesc Cassú i el dissenyador de vestuari i escenògraf Pau Fernández. El resultat és un espectacle que apel·la a tots els sentits. En Pau Fernández és dissenyador de vestuari, a més especialitzat en vestuari escènic. Tu tens molt de coneixement, no?, de vestuari històric? Sí, pràcticament sí. Normalment vaig informat amb això, sí. Per aquest espectacle, quina ha estat la teva visió? La meva visió de l'espectacle, de fet, el vestuari és un vestuari bastant eclèctic, és a dir, no, malgrat la bellesa formal de totes les representacions iconogràfiques o iconològiques dins de la iconografia cristiana, sigui des de l'edat mitjana, pràcticament del nivell de retaules o del barroc, que és l'època més potent a nivell de representacions, no és bastant complicat cenyir-se en una època històrica concreta, bàsicament perquè és un espectacle per ballar. Malgrat que és un disseny molt eclèctic, en Pau ha fet servir elements simbòlics. El que seria el vestit de Dacià. Dacià, Que era el governador. sí, seria el prefecte romà de la Bàrcina del segle III, i que és l'únic personatge que té el color vermell de la sang amb 3 remats al vestit. No és un vestit històric ni historicista, simplement sí que dona la imatge. Però sí que té elements simbòlics, com els colors. Exacte. Santa Eulàlia, en aquest cas, el marró la lliga a la terra, però va pujant fins al color xampany, aquest color suau, que és el símbol de la incorruptibilitat. Després està el blanc pur de la glorificació. En aquest claustre sempre hi ha 13 oques blanques. En són 13 perquè Santa Eulàlia tenia 13 anys quan va morir i són blanques en símbol a la seva puresa. Però qui era Santa Eulàlia i què li va passar? Segons la tradició, Eulàlia va néixer a Sarrià a finals del segle III i va morir a principis del segle IV. La seva vida va ser curta, però ha deixat petjada i devoció. Un dels testimonis són els goigs a Santa Eulàlia. Un parell de temes principals que van definint, sobretot Eulàlia en primer lloc. Hi ha l'aprofitament dels goigs de Santa Eulàlia, els característics, els que diguéssim que partim de la base que la gent més coneix i que en certa manera obren i tanquen. Escollir els instruments per una partitura és com escollir els colors per una pintura. En aquest cas, l'orquestració és mixta. Orquestra de corda, una fanfara de metall, tenora i tible, orgue i cor de 9 dones. En Lluís Calduc ha coreografiat el retaule amb l'assessorament de la Francesca Bernal.
Han partit de formes folclòriques lligades al caràcter religiós, com ara les moxigangues, uns balls que combinen la representació de quadres i la formació de torres humanes. També aportem una part de dansa, també. Hi ha la part, diguem-ne, de moviment, sobretot la part dels testimonis, que són les dones que acompanyen a la santa, ballen també. Aleshores, els moviments també són molt més elegants, molt més sensibles, molt més tendres, diria jo, que un ball convencional, com qualsevol altre dels que fem en programa normal. L'Anna Sagristà interpreta el paper d'Eulàlia. Té molta interpretació una mica teatral, a part de molt de sentiment, que això és el que m'han ajudat moltes persones, sobretot la Mireia Teixidor, que m'ha ensenyat molt la part d'expressivitat. Una mica de responsabilitat, no?, de que tot vagi bé i a veure, que no deixa de ser una actuació més i en totes hi ha la responsabilitat i els nervis, no?, però l'espai és espectacular, llavors cohibeix més. L'any 303, l'emperador Dioclecià va ordenar l'última i més gran persecució de cristians. Els que no van renunciar a la seva religió van ser condemnats. Seguim el rastre de Santa Eulàlia pels carrers del barri gòtic. Quan Eulàlia va ser cridada davant de les autoritats, va defensar la seva fe amb la millor arma, la paraula. I de fet el nom d'Eulàlia és molt significatiu perquè en grec vol dir la ben parlada. Eulàlia no va renunciar al cristianisme i va ser condemnada a mort. La van empresonar al carrer del Call i va patir 13 turments, tants com anys tenia. Aquest carrer se'l coneix com la baixada de Santa Eulàlia, perquè aquí és on la van ficar dins d'una bota plena de vidres i la van llançar 13 vegades, però ella en va sortir sense ferides. Eulàlia va ser penjada en una creu en forma d'aspa. No se sap del cert on va morir. Hi ha qui diu al Pla de la Boqueria, o qui diu a la plaça del Padró. No se sabia on eren les relíquies d'Eulàlia. Al segle IX es van trobar a Santa Maria del Mar. Al segle IX, les despulles de Santa Eulàlia van ser traslladades de Santa Maria de les Arenes a la cripta de la Catedral de la Santa Creu. Les cròniques parlen de que el color púrpura dominava amb la processó, aleshores d'una cosa molt senzilla, hauria de ser senzill, representem el púrpura amb totes les túniques de la gent que fa el trasllat. Això seria
el vestit, diguéssim, de la gent de l'acte processional del que és el trasllat de Santa Eulàlia. El sarcòfag que presideix la cripta de la catedral és la tomba gòtica de la Santa, inaugurada el 1339. Sembla que aquest alabastre italià podria ser obra de Lupo di Francesco, escultor de la catedral de Pisa. Jo penso que ha de ser reivindicar una forma de fer la dansa catalana, no? La dansa teatral catalana, pujar de l'escenari, o pujar d'una plaça, és igual, amb rigor, amb treball, amb dignitat, i penso que hem de defensar-ho, perquè des de la tradició podem crear la modernitat. Vull dir, coneixent les tradicions, després podem modificar-les i anar-ne creant de noves, que és una mica el que fem avui nosaltres, no? Quan ho vaig veure a l'assaig general, o a la prova que es va fer ara fa un parell de mesos, em vaig emocionar, com si ho hagués escoltat per primera vegada. Perquè, esclar, veia, posat en escena, veia en 3 dimensions el que fins aleshores només tenia la música, diguéssim, no? A Barcelona, encara ara, Santa Eulàlia és un dels símbols latents de la força del diàleg i la solidaritat.